Seguim en Rafael Bunyol, però anem a parlar ara d'Albalat dels Sorells. I és que estem en el cap de llista del Partit Pau, en Vicent Almenar, i volem conèixer una miqueta com naix aquesta formació. Vicent, què tal? Bona nit. Què tal? Molt bona nit i encantat d'estar amb vosaltres. Bueno, és un plaer estar en tu perquè tens una dilatada carrera política, però ens agradaria saber un poc aquesta nova aventura en la que t'has embarcat, que s'anomena Pau, com naix i per què? Naix per a donar-li continuïtat a una vocació de servici que porta més de 20 anys, en el meu cas, i que bueno, pues està latent i, per supost, n'hi ha tantíssimes coses que la societat avui en dia requereix de l'esforç de totes les persones, no sols de les que portem molts anys, sinó és simplement una convidar a les noves generacions, a la gent que ve en força per darrere i que, per supost, bueno, pues és que tenim un poquet més d'experiència, que d'alguna manera és un bon ingredient, l'experiència, perquè hem comet errors i, per tant, és el millor aprenentatge que podem donar testic a les persones que venen per darrere i d'aquesta manera pues, ajudar a portar els objectius i els projectes endavant d'un poble que, per supost, avui en dia necessita de tota la col·laboració de tot el món. M'agradaria parlar primer d'antecedents, ficar a la gent en antecedents, perquè tu has sigut alcalde i n'hi ha que dir que tu has sigut del Partit Popular. Entonces, ens agradaria saber què és el que ha passat. Bueno, jo vaig ser alcalde del Partit Popular des del 3 de juliol de 1999 fins al dia 8 d'abril de l'any 2008 i després de 3 majories absolutes que me va atorgar el meu poble, els meus 6 companys de legislatura passada prengueren la decisió de fer-me una moció de censura a la meva persona. Me varen desocupar de l'alcaldia el 8 d'abril de l'any 2008. Jo vaig continuar durant 7 mesos dins de la disciplina d'aquest partit, formant part com a regidor d'aquest partit polític, ante un anunci d'aquest partit de que s'hauria un expedient per aclarir els motius d'aquella moció de censura mai justificada i, per supost, bueno, pues, no compresa pràcticament per ningú. Això és el que desencadena una miqueta que vulguis fer aquesta formació, Pau? Bueno, evidentment, a una persona que té una vocació i que li agrada la relació amb el seu poble, per supost, desencadena un sentiment, i aquest sentiment naix, està viu i, per tant, n'hi ha un grup de persones al voltant que estan disposats a treballar per aquest objectiu i, a partir d'ahir, a soles no pot fer res. Si compta en gent que t'està dient en el carrer que te vol que tires endavant, pues la criatura naix i ja en el temps se desenrotllarà. La criatura va néixer apenas uns pocs mesos antes del mes de maig, que era quan se van efectuar les votacions, quan van ser les eleccions. Ens agradaria saber com van ser aquestes eleccions per a vosaltres. Aquestes eleccions van ser una experiència formidable, perquè en 60 dies donar-li vida a un home, crear una agrupació d'electors que sols pot veure la llum en el moment que se convoquen les eleccions, se va anar a notaria, necessites unes firmes que t'avalen, i en tota la il·lusió del món varen confeccionar un programa magnífic, un programa que ha resultat ser la segona força política en tan sols 60 dies. Teniu 2 consellers. Tenim 2 consellers consolidats i la veritat és que ser la segona força abans de partits que porten una llarga trajectòria en el poble i que tenen darrere un aparato i tenen una estructura molt ben organitzada, pues la veritat, de la nada o eixir ben parats, pues és un motiu de satisfacció. Això significa que el poble, n'hi ha una part de la població que creu que això té que continuar endavant i que, per supost, nosaltres estem molt agraïts i tenim tota la il·lusió del món per a treballar per al nostre poble. Quins són aquests objectius que tu comentaves del programa del que te sents tan satisfet que vos heu marcat per a aquesta legislatura? Evidentment, estem passant uns moments molt delicats en tots els municipis, en tota la societat, i el primer són les persones. Les persones tenen unes necessitats bàsiques de treball,
de congelació d'impostos, cos que no ha sigut ixe en el meu poble. En el mes de juliol el govern actual del Partit Popular en el primer pleno ordinari ens ha pujat ja els impostos per enguany que ve. Una pujada en l'IBI urbà d'un 10%, ha sigut pujats els impostos dels vehicles i per supost n'hi ha que pensar en la gran majoria de la població que per supost no està per ahí. En estos moments és tot el contrari, n'hi ha que retallar despeses, n'hi ha que pensar en la racionalització de les despeses i gestionar molt bé el coneixement per a poder portar endavant tots aquests projectes. Molt bé, doncs jo vos desitjo el millor per a aquesta legislatura, que heu començat amb moltíssimes ganes i sobretot també aquesta nit ja que estem així en companyia, molt bona companyia, que gaudim moltíssim. Bueno, doncs per la meva part, encantat. Vos emplace al dijous dia 8 de setembre per a que pugueu vindre a gaudir de les paelles d'Albalà dels Sorells, que seran, com vos dic, el dijous de la setmana propera, i espero que se trobeu com la vostra casa. Vos desitjo molts èxits en esta andadura professional. Pense que feu una gran labor, estar a peu d'obra en els pobles, al mig de la gent, que és on se veuen l'alegria que transmet la gent en les festes i que per supost es necessita, perquè n'hi ha que treballar però també n'hi ha que gaudir i relacionar-se amb les persones. Molt bé, Vicent, ha sigut un plaer, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies.